No, no passa res, però... Sí. No, no, però... xocat. Vaig anar a buscar el teu llibre, per cert. Ah. Molt bé. Sap greu que com que ara la gent no, no passa per l'institut, doncs estan tots allà acumulats. Sí. És molt bé. Quan ho digueu, eh? Endavant. Bona tarda. Agraeixo a la Societat Catalana de Biologia que m'hagi demanat obrir aquest acte. Jaume Terrades és el degà dels ecòlegs catalans, i no només per l'edat. Ha estat professor d'ecologia, catedràtic, catedràtic emèrit i honorari de la Universitat Autònoma de Barcelona, i ha fet recerca sobretot en ecologia terrestre i de la vegetació. És membre emèrit de l'Institut d'Estudis Catalans. Ha estat també introductor de l'educació ambiental a casa nostra i ha estat un pioner en les aplicacions de l'ecologia per estudiar i solucionar problemes de base ambiental. Ell fou el creador i el primer director del CREAF. Cal esmentar també la seva producció, no pas minsa, de publicacions sobre ecologia. A més d'un bon nombre d'articles científics, ha publicat des d'un llibret de divulgació de l'any 71, Ecologia d'avui, a un voluminós manual universitari, Ecologia de la vegetació, del 2001, passant per unes memòries delicioses, Ecologia viscuda, 2010, entre altres. Jo aprecio especialment el seu blog, on periòdicament apareixen articles que es relacionen l'ecologia amb tota classe d'esdeveniments i fenòmens històrics, socials i polítics. I per si això no fos suficient, a més d'obra de no ficció, escriu obra de ficció, especialment per a infants i joves, i poesia, que a més li premien. Jaume Terrades ha estat, doncs, un formador d'infants i joves, d'universitaris, de ciutadans en general i de gestors de la cosa pública en concret.
i a tots els ensinistrats sobre els embitricolls de la ciència ecològica. Estic convençut que devem aquesta tasca d'en Jaume i dels seus equips de recerca d'aplicació de l'ecologia a resoldre problemes ambientals al canvi de consideració que els polítics d'aquest país tenen ara envers els ecòlegs. Si no fa massa anys eren vistos només com uns ecologistes una mica més informats, ara saben que podem confiar que els oferirem una aproximació científica als problemes mesològics i que podrem ajudar a resoldre'n alguns. El tema del que ens parlarà avui és, lamentablement, de rabiosa actualitat, tant per la pandèmia que encara ens afecta com per la pèrdua de biodiversitat. Per tant, l'escoltarem atentament. Endavant. Moltes gràcies, Joan Domènec. Molt bona tarda a tothom i gràcies per ser avui aquí en aquesta sessió inaugural i virtual d'un nou curs de la Societat Catalana de Biologia. Segurament fer les coses de manera presencial, no presencial, té alguns avantatges, però espero que no triguem gaire a poder-les fer tan bé com hi estem acostumats, veient-nos les cares i amb una encaixada de mans. Des de fa força mesos ens trobem en una situació completament nova, complicada i potser especialment dura per gent que té al voltant persones malaltes que han perdut un ésser estimat o que es troba en una situació econòmica difícil. Però des de la Societat Catalana de Biologia hem intentat mantenir-nos com una societat especialment activa durant aquest període i fer front a les circumstàncies que ens trobem organitzant noves activitats com fer un simpòsim de coronavirus o algunes que estan pensades per la Setmana de la Ciència que tindrà lloc ben aviat i que han organitzat de manera conjunta diferents seccions de la societat. Al mateix temps hem intentat també al màxim possible mantenir les activitats previstes, encara que siguin en formats diferents. Per tant, aprofito aquesta ocasió també aquí públicament per mostrar el meu sincer agraïment a tota la gent que ho ha fet possible. En la sessió d'avui tenim el gran plaer de comptar amb la presència d'en Jaume Terrades, a qui voldria felicitar, agrair per partida doble. D'una banda, felicitar-lo, des del Consell Directiu de la Societat Catalana de Biologia vàrem decidir per unanimitat anomenar-lo Soci d'Honor 2020 i de l'altra també agrair-li perquè quan se li vam proposar va acceptar molt amablement fer la conferència inaugural d'aquest curs. No? A les nostres bases de dades hem trobat que en Jaume és el soci número 608 i que potser el que és més important és que es va donar d'alta a la societat el juny de l'any 68. És una informació que no sé si tenies, Jaume, però que ens ha fet gràcia i que creiem que posa de manifest una relació llarguíssima amb la societat. No? Evidentment, com ja ha esmentat el Joan Domènec i com ens explicarà a continuació en Josep Maria Espelta, la raó per fer-lo soci d'honor és ben segur pels seus mèrits com a investigador, docent, divulgador, etc. No? I ara, com he dit, ens en comentaran una mica la seva vida. Només em queda agrair-te, Jaume, de tot cor, que hagués acceptat això, esperar que ens il·lustris amb una xerrada tan interessant com oportuna, com la que ens has proposat per aquesta sessió. Jo estava mirant, som 122 persones actualment aquí, crec que és un èxit molt gran, no? I això indica doncs, la valua de tu com a conferenciant i de la temàtica que ens has proposat, no? Per raons òbvies, només ens hem pogut comunicar personalment tu i jo en aquest temps de la via telefònica, però et recordo que tenim un cafè pendent i ho dic públicament aquí per tenir-ne testimonis i que no se'ns oblidi quan tornem en una situació una mica més bona. No? Com he dit, abans, nosaltres quan fem soci d'honor doncs, entreguem un PIN i un diploma que en aquest cas doncs, no podem fer-ho presencialment, però que li hem fet arribar a en Jaume, espero que t'hagi arribat i no sé si seria possible que l'ensenyessis, si el tens aquí a mà, si no és igual, no? Ho dic una mica perquè la gent que ens escolta sàpiga doncs, que soci és un anomenament, no? és una cosa honorària, però que va acompanyat d'un diploma i d'un PIN i que ens fa molta il·lusió haver-li donat a en Jaume. No? Doncs, com he comentat, passaríem ara que en Josep Maria Espelta ens expliqués doncs, els mèrits indubtables d'en Jaume Terrades. Josep Maria. Bé, doncs, moltes gràcies, Montse, i bona tarda a tots. I per part meva, doncs, és un plaer fer aquesta breu i petita introducció al ponent que avui inaugurarà aquest curs 2020-2021 de la Societat Catalana de Biologia, i particularment fer-la el dia doncs, que ha estat nomenat soci d'honor d'aquesta societat. No?
Certament hauria estat un acte molt més gratificant i plaent si s'hagués pogut fer a la magnífica seu de l'Institut d'Estudis Catalans, amb la sala Prat de la Riba plena de gom a gom, i amb la copa de cava posterior i la interacció social, però les circumstàncies actuals ens obliguen a fer-ho des de casa. I jo, si m'ho permeteu, l'únic avantatge que puc veure en aquesta situació és que estic segur que si a vegades tenim dificultats per recordar qui va fer la inauguració d'algun dels cursos anteriors de la Societat Catalana de Biologia, doncs de ben segur la d'aquest any la recordarem durant molt temps, no? Pel que fa al breu apunt de la trajectòria acadèmica i científica d'en Jaume i també la faceta més de divulgació social, evitaré fer un llistat d'anècdotes més o menys simpàtiques de la meva relació amb ell, i intentaré centrar-me en els tres ítems que figuren a la seva presentació en el missatge de divulgació d'aquest acte, no? El primer és que, com bé ha dit en Joan Domènech, és professor honorari d'Ecologia de la Universitat Autònoma de Barcelona. Ell va fer la tesi a la Universitat de Barcelona i després va entrar com a agregat a la Universitat Autònoma, i ja l'any 81 doncs, va passar a ser catedràtic d'Ecologia, sent el segon catedràtic d'Ecologia a nivell de Catalunya, després d'en Ramon Margalef, que va ser doncs, el seu mestre. Va estar exercint aquesta activitat fins a l'any 2005, passant després a professor emèrit i actualment siguent professor honorari, i ha combinat aquesta tasca de docència amb una també intensitat d'activitat de gestió acadèmica. I en aquest context voldria destacar especialment que va ser una persona clau en el desenvolupament i el començament dels estudis de ciències ambientals, que si no recordo malament, els primers que van començar van ser a l'Autònoma, no? Pel que fa al seu currículum com a investigador, en Jaume doncs, ha conreuat diferents àmbits de l'ecologia, des de l'ecofisiologia vegetal, l'ecologia forestal, cicles biogeoquímics, els efectes del canvi global i, molt particularment, l'estudi dels incendis forestals com a pertorbació i també la resposta dels sistemes a ella. Va ser també un dels, crec jo, relativament pioners en treballar amb alguns aspectes de l'ecologia molecular cap als anys 90 i també doncs, del paper de la microbiota en les plantes i de l'evolució dels organismes. Tot això ha quedat recollit en més o menys la direcció d'una vintena de tesis doctorals, més de 250 articles científics, conferències convidades arreu del món, etc. No? Però jo particularment també voldria destacar, dintre d'aquesta carrera científica, doncs el fet de que el Jaume no és tan sols un investigador del CREAF, sinó que el Jaume doncs, va ser l'ideòleg, el promotor i el fundador d'aquest centre de recerca, el Centre de Recerca Ecològica i Aplicacions Forestals, a finals dels anys 80, i amb una figura, la de Consorci Públic de Recerca Mixta entre l'Administració, la Generalitat de Catalunya, la Universitat Autònoma de Barcelona, la Universitat de Barcelona i l'Institut d'Estudis Catalans, i més recentment s'ha incorporat al Consell Superior d'Investigacions Científiques. I voldria destacar que actualment doncs, vivim envoltat de sigles i d'acrònims de diferents centres de recerca amb diferents figures, però que això realment era una novetat i quelcom doncs, força excepcional als anys 80, i vull destacar doncs, aquesta visió i aquesta perspectiva innovadora del Jaume, que finalment doncs, ha estat reeixida i el CREAF doncs, s'ha convertit en un referent a nivell de Catalunya, de l'Estat espanyol i jo crec que a nivell també en bona part mundial, en temes d'ecologia terrestre, en l'estudi del canvi global, i això, doncs, per exemple, ha estat fins i tot reconegut amb la concessió del guardó de Centre Severo Ochoa per part del govern de l'Estat el darrer any. Vull dir que ha estat una història reeixida i que, afortunadament, continua dia a dia amb la incorporació de més i més gent jove d'excel·lent qualitat, no? Finalment, l'altre vessant del Jaume és aquesta que apareix, de membre emèrit de l'IEC. Ell ha sigut una persona també molt activa dintre de l'Institut d'Estudis Catalans, ha dirigit diferents projectes de recerca. I això també ho voldria lligar amb el fet doncs, que
ha sigut un membre molt actiu en altres plataformes d'assessorament i d'influència en el desenvolupament, per exemple, de les polítiques ambientals. No? Ha estat, per exemple, membre del Consell de Protecció de la Natura, de la Generalitat, del Consell de Medi Ambient, de l'Ajuntament de Barcelona. A Barcelona va desenvolupar durant molts anys, crec que una vintena d'anys, l'Aula d'Ecologia. També ha participat en altres comitès de la Unió Internacional de Conservació de la Natura, etc etc. Va ser el primer president de l'Associació Espanyola d'Ecologia Terrestre. I tota aquesta trajectòria doncs, ha estat, crec jo, relativament reconeguda amb l'atorgament de diferents premis, entre els que crec que destaquen, doncs, per exemple, el Premi Narcís Monturiol de Ciència i Tecnologia, el Premi de Medi Ambient de la Generalitat de Catalunya, el de Medi Ambient de Caixa Sabadell i l'Institut d'Estudis Catalans, el Premi de la Crítica Serra d'Or per un dels seus llibres, distincions com la de la Fundació Fernando González Bernaldez, la distinció Lluís Balaguer de l'Associació Espanyola d'Ecologia Terrestre i, finalment, doncs, per exemple, l'any passat, a la vegada que li donaven en el Messi, doncs, l'atorgament de la Creu de Sant Jordi de la Generalitat de Catalunya. Crec que el Jaume també destaca, ja com ha dit en Joan Domènech Ros, per la seva vessant d'excel·lent divulgador científic i també en altres àmbits literaris, amb la producció de nombrosos llibres. El Joan Domènech ja ha destacat el llibre d'Ecologia de la Vegetació, que ha estat un llibre que s'ha vingut i encara s'utilitza molt dintre de l'àmbit acadèmic, però també hi ha altres, com Notícies sobre l'evolució, Un planeta a la deriva, Ecologia viscuda, Biografia del món. I particularment també voldria destacar els seus llibres sobre ecologia urbana actualment, que fruit de tota aquesta crisi sanitària i d'aquesta pandèmia, s'està replantejant quina ha de ser doncs, la relació dels ciutadans amb la seva ciutat i com s'han de fer aquestes ciutats més o menys sostenibles, doncs, sobre aquest tema el Jaume ja escrivia a finals dels anys 90 i començaments del 2000. No? Crec que tots aquests mèrits científics, doncs, com ha comentat la presidenta de la Societat Catalana de Biologia, la Montserrat Coromines, són més que suficients per haver-li otorgat aquesta condició de soci honorari i també estic segur que faran doncs, que la seva conferència que inaugurarà aquest curs 2020-2021 doncs, sigui excel·lent. Moltes gràcies i endavant, Jaume. Molt bé, doncs en primer lloc, no sé si se'm nota que em poso vermell amb tants elogis, Joan Domènech, Joan Maria, són amics meus, que consti, o sigui que no us el creieu del tot, és una mica exagerat. Gràcies, sobretot a la Societat Catalana de Biologia i a la seva presidenta, per el doble honor que em fa avui, el d'anomenar-me com a soci o membre honorari de la societat i, per altra banda, donar-me l'oportunitat d'inaugurar aquest curs amb aquesta conferència sobre el tema que està de moda, per dir-ho d'alguna manera, tristament de moda. Des d'un punt de vista que serà una mica diferent del que es parla generalment en els medis, que és des del punt de vista de l'ecologia i del medi ambient. Doncs, si us sembla, ja que ja he donat les gràcies, voldria sí encara remarcar que la meva relació amb la Societat Catalana de Biologia no, jo no recordava que hagués començat a fer-me soci el 68, però sí que recordava que ja n'era un poc després, perquè el primer que vaig fer va ser, em sembla, assistir a les jornades d'ecologia matemàtica que va dirigir Ramon Margalef entre el 69 i el 72, si no ho vaig errat, que va ser una oportunitat per conèixer ecòlegs importants que per mi eren nous, no eren professors de la nostra universitat, i que ell va convidar i que doncs, va fer que el nivell fos realment molt interessant en aquelles jornades. I després la societat ens va apoyar posteriorment en projectes d'investigació, per exemple, sobre les fagedes del Montseny, i després
hem mantingut sempre una certa relació a nivell d'organització de jornades, de conferències, etc. És a dir, que és no he sigut un soci molt actiu dins del funcionament de la societat, però sí que he estat sovint col·laborant en actes i activitats i espero fer-ho mentre es pugui. Per mi ha fet molta il·lusió aquesta oportunitat que em doneu. Gràcies per tant. I si voleu, començo. El tema que ens ocuparà, com dic, és els aspectes ecològics i ambientals de les epidèmies i el seu control. I he de dir que si mireu el que surt en els mitjans de comunicació, observareu que no es parla molt d'ecologia. Tanmateix, l'ecologia va començar a aparèixer pels epidemiòlegs amb un llibre de Frank McFarlane Burnett de l'any 40, que es titulava Biological Aspects of Infectious Diseases. Aquest senyor, 20 anys després, rebia el Premi Nobel de Medicina i és el primer text en el que realment es posa èmfasi en aquests aspectes biològics de les malalties infeccioses. Abans que això ja hi havia hagut altres coses que sortiran poc o molt, però aquest és un punt clau. M'agradaria dir també, deixar ben clar des del començament, que no és la malaltia el que es transmet, és el paràsit. I per tant, necessitem coneixements del cicle de vida d'aquest paràsit, de la seva biologia, de la seva ecologia, de la seva evolució, dels aspectes de les malalties que provoquen els animals, etc. Els nostres protagonistes d'aquest vespre seran el paràsit, els vectors d'aquest paràsit, els hostes que transmeten o no la malaltia, el que en diem hostes reservori, que són aquells que no sent afectats pel paràsit, el deixen viure en el seu interior, és a dir, el paràsit troba un refugi i, per tant, és un element clau per saber d'on es pot venir el mal, d'alguna manera, i els hàbitats del paràsit i de tots aquests altres elements. Tot això ens diu que una epidèmia és sempre un procés ecosistèmic, que darrere de cada epidèmia hi ha tot un ecosistema i que les relacions entre el paràsit i l'hoste sempre es fan produint interaccions amb altres espècies i amb factors ambientals. La dinàmica d'aquesta relació entre el paràsit i l'hoste al llarg del temps dona lloc a processos evolutius i ecològics en el marc dels ecosistemes, però també, si canviem aquests ecosistemes, podem alterar aquestes relacions paràsit-hoste. És a dir, que la cosa va en dues direccions. I és el moment d'entrar en matèria i dir quins factors actuals estan incrementant el risc de l'aparició d'epidèmies, perquè això és el que està passant. No és només la que estem patint ara. En primer lloc, l'abundància i densitat de poblacions d'humans, de bestiar i de viram domèstics. En segon lloc, el fet que hi hagi pobresa, marginalitat, migracions importants en la nostra espècie. En tercer lloc, el transport global de persones, animals, plantes, coses, arreu del món i molt de pressa. I en quart lloc, la transformació de l'entorn que s'està produint per fragmentació dels ecosistemes, per alteracions de diversos tipus, etc. Anem al primer punt. Cap espècie gran de mamífer havia estat mai tan abundant com l'espècie humana. Això és una cosa important. La biomassa dels humans i el seu bestiar, sobretot boví i porcí, suma 22 cops més que a tots els mamífers salvatges. És una xifra aproximada, però significativa. L'aviram domesticat té més biomassa que els ocells salvatges. És a dir, que el món l'estem canviant d'una manera extraordinària, però aquí teniu unes imatges per donar una mica una visió d'això que estic dient.
no només hi ha moltes persones, molt bestiar i molt aviram, sinó que, a més, tendeixen a estar molt agregats, acumular-se en altes densitats. En el cas de la demografia, aquí tenim una corba coneguda, l'explosiu creixement demogràfic. Vam trigar 300.000 anys o el que sigui de la història d'Homo sapiens a arribar a una mica més de 1.000 milions de persones en el món, i que va ser el 1800, això, i després, en els últims 20 anys, per exemple, hem crescut 1.7 mil milions, és a dir, molt més del que s'havia crescut en aquells 300.000 primers anys. Això és una cosa que realment és extraordinària i a més, si suma el fet de que, si mirem aquestes curves, no sé si vosaltres les veieu bé, a mi se'm tapen una mica per les imatges, la gent que viu en ciutats creix constantment, molt de pressa, mentre que la població rural s'està estancant. De manera que hem passat, en la meva vida, des que jo vaig néixer, i ara faré 77 anys aviat, doncs no només hem passat de 2.500 milions a 7.700, sinó que hi havia en aquell moment un 29% de població urbana i ara estem fregant el 80%. És un canvi molt gros i, a més, doncs, a certes àrees del món hi ha molta més acumulació. El segon punt era sobre les poblacions més vulnerables. En el cas de les epidèmies, evidentment, per qüestions d'edat o per qüestions de malalties o el que sigui, hi ha persones més vulnerables que d'altres. Però, a més, hi ha la pobresa. La pobresa és un factor important de vulnerabilitat i també l'exposició a la contaminació. Aquests nanos petits que treballen en condicions de... Després, el fet de viure molt junts, en condicions bastant miserables, com passa en algunes poblacions, les faveles aquestes brasileres, per exemple, o els camps de refugiats, que tenen unes condicions bastant horroroses. I penseu que 2.000 milions de persones al món tenen difícil accés a l'aigua potable, el que vol dir que són fàcilment víctimes del còlera, de les disenteries, etc. Per demostrar-vos aquesta vulnerabilitat, unes dades recents, perquè són de la Covid als Estats Units i de fa poc, els americans negres han tingut per cada 100.000 persones d'Estats Units, han tingut 70 morts, 34 llatinoamericans i 30 americans blancs. En canvi, els negres només són el 13% de la població. Però, esclar, són els més pobres, són un conjunt. Això és una demostració del que us deia. Després hi ha el tercer punt, que és el transport global de persones, animals, plantes i coses, molt ràpid, molt massiu. I només us poso l'exemple dels avions, els clústers d'aquests d'aviació. Doncs això vol dir doncs, tots els vols que estan circulant i els llocs on hi ha uns aeroports més importants i tot això, ja ho sabem, però el que ens està dient és que en poques hores podem portar qualsevol cosa, inclòs patògens, inclòs paràsits, d'una punta a l'altra del món, i aquesta és una situació que també és nova i que està, per tant, fent créixer el risc d'epidèmies. El quart punt tenia que veure amb l'alteració, i he posat unes imatges que són de l'Amazonia. Paulo Moutinho ha calculat que les àrees desforestades el 2019 a l'Amazonia quasi arribaven als 7.000 quilòmetres quadrats, amb un augment del 40% en només un any. Esclar, amb un govern que està propiciant-ho, lògicament. Les taxes de contacte entre les persones i els animals salvatges depenen del perímetre de la frontera entre els boscos i les zones desforestades i, per tant, creixen molt amb la fragmentació dels ecosistemes. De manera que en aquesta imatge podeu veure la creixent fragmentació de zones tropicals i subtropicals a Amèrica Llatina, doncs és un factor de risc
i ho és també doncs, a Àsia, en els zones tropicals d'Àsia, d'Indonèsia, etc. Això és un bosc cremat, una fotografia agafat del tiempo, del web, una orangutana amb la seva cria caminant per un bosc cremat, això va ser el 2018, em sembla, i el que ens està dient això és que aquests animals salvatges que troben alterat el seu medi en fugen i s'acosten a llocs que estan poblats per humans. De manera que no només els humans van alterar aquest entorn, sinó que els animals es veuen obligats a sortir-ne. I tot això incrementa la possibilitat de que hi hagi contagis. D'epidèmies n'hem tingut sempre. I aquí us presento una selecció dels darrers 200 anys en les que vull recordar només que a mitjans del 1855-60 va haver-hi una pesta bubònica que encara va matar més de 12 milions de persones. Sembla que la pesta bubònica sigui una cosa medieval, però ja veieu que això no està tan lluny. Que la grip espanyola, la grip espanyola, la grip espanyola, que no tindria que dir-se'n, de 1918-1919 va matar entre 30 i 50 milions de persones, és molt difícil fer els càlculs, però una xifra molt elevada. Les grips asiàtiques que hi ha hagut durant cap als mitjans del segle passat van matar entre 1 i 4 milions de persones dues vegades i no sé si vosaltres ho veieu, a mi no em surt, però l'epidèmia més important que hem tingut en el segle XX i entrant en el XXI ha estat la sida que ha provocat 35 milions de morts amb 30 i tants milions de persones infectades que no són mort però estan s'hauran de tractar potser tota la vida amb medicaments complicats. I ara tenim la Covid. Per tant, de novetat, amb les epidèmies no n'hi ha cap sorpresa. Seria que no hi hagués epidèmies amb una certa freqüència, però el que és pitjor és que venen de noves, en surten de noves. De fet, es parla de malalties emergents per referir-se a tres tipus de malalties. Les que han incrementat la seva incidència o àrea de distribució, com la malaltia de Lyme, que transmeten les paparres, la tuberculosi, que és una vella malaltia, però que segueix sent un problema, sobretot associat també a la sida, però també per un augment de la resistència, i els virus del Nil Occidental o del Naipa, que són malalties que ja coneixíem però que s'estan estenent. Les que han evolucionat noves a partir, per exemple, de mutacions de la grip, del virus de la grip, del SARS o d'altres malalties similars i algunes que s'han tornat resistents als medicaments, que és un dels problemes que tenim, que els antibiòtics no corren prou el descobriment de nous antibiòtics enfront de la capacitat d'evolucionar dels patògens per fer-se resistents. I el tercer són les noves malalties que s'han descobert, com el virus de Hendra, el de l'èbola i el de la Covid-19. Per tant, aquests tres tipus de malalties emergents han augmentat en els últims temps i quasi sempre la majoria d'aquestes malalties són zoonòtiques, és a dir, el paràsit és procedent d'animals i salta en l'espècie humana. Altres són afavorides per la contaminació, per l'escalfament climàtic o per altres coses que també en part són responsabilitat nostra. S'ha parlat molt del pangolí en relació amb el Covid. És aquest contacte amb els animals, que normalment no hi teníem tant de contacte, el que fa que augmenti molt el risc de zoonosis. Però no és culpa dels pangolins, que quedi clar. És la nostra activitat que
en aquests moments té un impacte significatiu sobre el 75% de la superfície terrestre continental, que tenim ja destruïts més del 85% dels aiguamolls, que més d'un terç de la terra i gairebé el 75% de l'aigua dolça es dedica als conreus i a la ramaderia, que hi ha un procés d'escalfament climàtic ràpid, que estan les aigües, l'aire i el sol tenen contaminació, que s'han trobat plàstics a les més profundes fosses oceàniques i microplàstics arreu, inclosos els nostres budells, de manera que això és un exemple de com la contaminació està per totes bandes, fins i tot a l'espai. Els coralls, no els plàstics, però sí les deixalles a les naus, s'han trobat que els coralls es moren a la Gran Barrera, que la sobrepesca amenaça tots els oceans, que hi ha una desforestació ràpida en zones boscoses essencials per mantenir el clima i l'atmosfera, i la composició química de l'atmosfera, que hi ha un intens tràfic comercial d'espècies, sigui per menjar-se-les, sigui per fer-les servir com a medicines tradicionals, sigui per mascotes, que hi ha una extinció accelerada d'espècies, per tant, pèrdua de biodiversitat, i que hi ha espècies que invadeixen nous àmbits i que abans no hi eren i alteren els ecosistemes. Tot això està ben resumit en aquest treball que us he posat aquí i vol dir que la nostra activitat és realment el que està afectant la xarxa de relacions de paràsits amb hostes, de llocs de cria dels vectors, de distribució i abundància dels nostres reservoris. I hem d'entendre tota aquesta complexitat de la biologia dels paràsits, el seu cicle de vida en primer lloc, i de les seves relacions amb altres espècies en aquest context constantment canviant i ràpidament canviant de les condicions de vida en el planeta. He posat aquesta gràfica que he tret d'aquesta cosa de telefònica que diu aquí, és el cicle de vida del plasmodi de la malària, per exemple, per demostrar-vos la complexitat que té tot això, i que s'ha d'entendre el cicle de vida primer del paràsit, no? Això és evident. El mosquit aquí pica amb una persona infectada, agafa, per tant, li arriba els microgamets del plasmodi, que després es transformen en una sèrie de... Bueno, i es creuen en forma d'uns cigots, després com forma d'oquinet travessen l'epiteli intestinal del mosquit, passen a altres formes i arriben a les glàndules salivals del mosquit, el qual pica amb una altra persona. Aleshores, aquests esporozoïts ja del plasmodi van a parar a les cèl·lules hepàtiques d'aquesta altra persona, on segueixen un altre procés en què van canviant. Es formen esquissons que es trenquen i deixen anar el que se'n diuen merozoïts, que invadeixen els glòbuls rojos de la sang i aleshores tornen a canviar de forma i a poc doncs, van formant aquests esquissons intraeritrocitaris. L'hematia es trenca i aleshores es queden lliures a la sang els gamets masculins i femenins que seran agafats per un altre cop per un altre mosquit. Aquesta complexitat implica no només les fases de vida, sinó ambients diferents dintre dels cossos dels organismes en els que entra aquest paràsit de la malària. I tot això s'ha d'entendre si es vol combatre la malària. És tan difícil que, per desgràcia, encara no sabem molt bé com combatre la malària, que segueix causant molts morts. És una de les malalties més mortíferes, la malaltia infecciosa, que normalment, si no hi ha una epidèmia com la d'ara, és el que mata més persones al món i que hi ha molta gent que, a més, emmalalteix, que no mor, però que amb malalteix i que té problemes. Aquesta complexitat dels cicles de vida, cada fase amb hàbitats diferents, li hem de sumar la dels vectors. Els vectors poden ser, per exemple, insectes hematòfags, com les xinxes, les puces, els àcars, els mosquits, naturalment, fins i tot els vampirs, que això ja és un cas una mica especial d'animal gran, però hematòfag. I en això li heu d'afegir els hostes
que poden ser capaços de transmetre la, la malaltia, en diuen transmissors o no transmissors, i aquí, pel que ens afecta a nosaltres, els més freqüents, diem que són animals com els ratpenats, les rates, els ocells, les musaranyes, les cabres, els cavalls, els camells també, a vegades, els primats i els gossos. És igual, qualsevol, i altres, molts altres, els pangolins, si voleu, també, i molts més, que poden ser hostes de paràsits que puguin passar a les persones. I aquí el que s'ha de dir és també que els hàbitats són importants. I si els hàbitats tenen baixa diversitat perquè han estat molt fragmentats, pot ser que hi hagi un hoste que té capacitat de transmetre el paràsit que no es vegi regulat en les seves poblacions perquè en aquests ambients fragmentats hi ha menys competidors i potser hi ha pocs depredadors. Per tant, el baixar la biodiversitat dels hàbitats implica un major risc de que hi hagi espècies que tinguin grans nombres d'individus, poblacions grans, i que tinguin algun paràsit que puguin transmetre. En llocs d'alta biodiversitat, en general, els paràsits queden una mica més difuminats entre diverses espècies i si hi ha un organisme que és reservori d'aquest paràsit, probablement estarà bastant controlat les seves poblacions pels competidors i pels depredadors. Per tant, hi ha una disminució de risc. És a dir, que la nostra activitat disminuint la biodiversitat afavoreix el risc d'epidèmies. La transmissió, com es transmet el paràsit, és una cosa també molt important de persones a persones o de persones a animals o d'animals a persones. I pot ser per contacte directe, com en les que són de transmissió sexual, o per aire, aerosols, partícules en suspensió. A vegades la contaminació, per tant, juga un paper a favor de la transmissió. Per contacte indirecte amb objectes que tenen restes de saliva, orina o femta d'animals infectats. Per l'aigua, per exemple, el que es deia abans, l'aigua no potable que porta doncs, còlera, disenteries o el que sigui, o el menjar, o per insectes dermatòfags, o per altres animals. I aquí voldria ressaltar el cas de que, bueno, que en general els paràsits poden canviar el comportament dels hostes per tal d'afavorir la seva propagació. Per exemple, el virus de la ràbia se'n va directe al cervell del gos i quan és allà fa que el gos es torni més agressiu, mossegui constantment i, per tant, transmeti i propagui la malaltia. Igual que altres virus, el que fan és que estornudem, per exemple, i amb això doncs, ens està afavorint també la seva propagació. En general, hi ha uns 300 virus, i els virus són els que més ens preocupen en aquests moments, que infecten humans, però s'ha de dir que en els últims segles han aparegut dos virus zoonòtics nous cada any, el qual és espectacular. I aquests virus que ens infecten pertanyen a unes 25 famílies. I es calcula que si s'agafen els ocells i els mamífers hi podria haver-hi de l'ordre de 560.000 a 700.000 virus potencialment zoonòtics, d'un total estimat d'1.700.000. Tot això són xifres, en fi, que són bastant dubtoses perquè no s'ha estudiat prou tots els animals, ni molt menys. Però l'ordre de magnitud espanta bastant. Si en tenim 300 i n'hi podria haver 600.000, diguem, doncs tenim molts problemes per davant per parar virus que no coneixem, que no sabem res d'ells, no sabem el seu cicle de vida, no sabem com funcionen, etc. Tenim que aprendre, esclar, lliçons històriques de les epidèmies. John Snow és el fundador de l'epidemiologia. Aquest senyor metge va
estudiar i va ser capaç de localitzar d'on venia l'epidèmia de còlera de Londres el 1854. Va trobar la font, mirant com es distribuïen els malalts, va ser capaç d'identificar d'on venia la malaltia. Jo diria que hi ha diversos llibres, després en recomanaré encara algun altre, però ara en vull recordar dos per raons històriques, diguem-ne. Un és el Diari de l'Any de la Peste, de Daniel Defoe, el podeu trobar en castellà, per això he posat aquesta portada, que també es refereix a una epidèmia de pesta a Londres, i l'altre és la biografia d'Alexander Yersin, que és un llibre apassionant, que no és una biografia estrictament, és una novel·la biogràfica, però us el recomano perquè Yersin va ser realment un personatge notable, un explorador, un microbiòleg de Chapeau de Pasteur, que va donar nom al bacil de la pesta negra, Yersinia pestis. I aquí us poso tres pòsters que tenen que, perquè són històrics, diguem-ne, i parlen de diverses malalties, però ens fixarem sobretot en el primer, aquest d'aquí, que ens diu: les picadures de los mosquitos son la única causa de las calenturas palúdicas. Defendeos de los mosquitos. Bé, és que al segle XVIII a Espanya hi va haver-hi molts problemes amb la malària, amb el paludisme. Sobretot en les zones de cultiu d'arròs, com València, Llobregat, etc. I es veien afectats no només les poblacions d'aquests llocs, sinó també els ferroviaris, els que portaven els trens i els revisors i tots aquests que passaven sovint per les zones afectades. Es va procedir a lluitar contra els hàbitats dels mosquits, per la secació de zones humides, tractaments químics, la introducció de carofícies que competeixen per l'espai amb les larves de mosquit i mantenen una aigua que és massa neta per les larves dels mosquits, que no troben menjar, la introducció de Gambusia affinis, que la va fer, és un peix que és aquest d'aquí baix, que la va fer Odon i el seu fill Sadi de Buen. Odon de Buen és un naturalista molt important, de primers del segle XX, i va ser el seu fill, sobretot, qui va treballar molt en la reintroducció d'aquests peixos, encara que tenia la pega de que desplaçaven els peixos autòctons. I això era un inconvenient. Després va venir el DDT, etc. La qüestió important és que tot el segle XVIII va ser molt dur des del punt de vista de la malària, i només el 1898 es va descobrir que era el mosquit el vector d'aquesta infecció. És a dir, que va ser realment molt, molt tard, i a partir d'aquest moment es va començar a fer tot això. Però i aquell cartell de recomanacions del que havia de fer la gent per no tenir paludisme. Però el fet és que es va aconseguir finalment erradicar el paludisme nadiu, però encara tenim casos de malària de l'ordre de 400 a 600 l'any, sobretot de gent que ve de països on hi ha malària. Per cert, el meu veí de Replà té la malària, perquè és un senyor que viu al Sudan i ve només de tant en tant. O sigui que podem tenir malària per aquestes causes. De mosquits ja en tenim, és a dir, els mosquits vectors ja els tenim. Aquest és un altre pòster que em diu Sembrando Gambúcies, i voldria recordar que l'any 45 en Ramon Margalef va publicar un article que es deia La vegetació aquàtica i la cria de los mosquitos. I el que estudiava era què passava amb les carofícies, perquè les carofícies no eren bones pels mosquits. I a veure si es podia prendre alguna cosa per evitar que els mosquits proliferessin. I va trobar que els mosquits probablement notaven una mena d'olor especial dels diferents tipus de masses d'aigua, les que tenien molta càrrega de matèria orgànica, les que en tenien menys, etc. I l'aigua de les caràcies generalment és una aigua molt, molt neta, molt pocs nutrients per els mosquits. Es van arribar a fer segells en la lluita contra el paludisme, era un problema realment seriós.
Ara passo a un altre problema que és més d'ara, que és el de l'Ebola, que ha espantat bastant durant un temps i encara és motiu de preocupació. L'Ebola es va descobrir per una sèrie de casos en què hi havia altes mortalitats de goril·les i de ximpancers en la selva d'Àfrica a Àfrica, a diferents llocs d'Àfrica. Va haver-hi uns quants casos d'aquestes mortalitats. Es morien tots aquests animals. I va passar que en alguns casos les persones que vivien, els indígenes que vivien en aquestes àrees, van trobar cadàvers d'aquests animals i se'ls van menjar. I això va fer que es contaminessin persones. Naturalment, les persones van ser assistides per sanitaris en algun moment que també es van infectar. També hi va haver-hi un altre cas d'Ebola que va arribar amb macacs de Filipines que van ser transportats en avió a un laboratori a Estats Units per anar a un laboratori. En el laboratori es van infectar també algunes persones que hi treballaven, van morir 7 o 8 persones, però es va poder controlar sortosament. Però això ens dona una mica aquella idea de que us deia abans, de que, clar, un avió o qualsevol cosa pot anar a qualsevol lloc molt de pressa. I si no hagués anat a parar en un laboratori, hauria sigut més fàcil que s'expandís sense que ningú sabés què estava passant. Per tant, sí que hem de dir que l'Ebola sembla que no té una transmissió molt fàcil, no és com el virus del Covid, però bé, és un problema seriós. L'altre exemple que volia posar, no en posaré més que d'aquests, és el del virus Nipah. Aquest el podem agafar a través dels porcs, que el poden tenir, o a través de menjar fruita, de la que també han menjat rats penats de la fruita. Això es dona, sobretot, si ha anat a Àsia, surt en algunes meridionals d'Àsia, que, clar, aquests rats penats deixen orines, excrements i saliva en les fruites que no s'han menjat, i aleshores arriba una persona i se'l menja i agafa la malaltia. També pot ser... A la gent aquesta els agrada molt la saba roja d'una palmera, el fènix silvestris, i els fan un tall, posen una cunya, un recipient perquè ragi i després s'espeuen allò. Però, esclar, en els rats penats també els agrada la saba aquesta. I aleshores doncs, també pot ser que s'infectin les persones a través de beure la saba on també hi han quedat doncs, residus dels rats penats. Ara us posaré un exemple clàssic, o tres, en el fons, però el primer, aquest, de com una malaltia infecciosa que no ens afecta a les persones pot, en canvi, generar un autèntic trasbals en un ecosistema. És el cas de la pesta bovina, aquesta pesta bovina que va començar a Khartoum, quan els ramats russos de l'exèrcit de Gordon, que portava aquests ramats per alimentar els soldats, el 1884 van arribar fins a Khartoum. Ja sabeu que Gordon després va ser sitiat a Khartoum i va ser decapitat per les tropes d'Al Mahdi, i un que es feia dir Al Mahdi. A partir d'aquí es van produir infeccions del bestiar domèstic de tota aquesta zona de l'Àfrica Oriental. Al cap d'uns quants anys, el 95% dels caps de bestiar domèstic havien mort per la pesta bovina. Això va provocar un episodi de fam terrible entre els Maasai, que vivien estrictament del bestiar, i van morir dos terceres parts de la població de Maasais. Al mateix temps, es van infectar també animals salvatges i es va produir una autèntica massacre, per dir-ho d'alguna manera, de nyus, búfals i girafes. Van morir molts individus. De manera que la sabana, a falta d'herbívors, es va veure envaïda per plantes llenyoses
que els depredadors es van quedar sense menjar i van aparèixer llons que menjaven persones perquè no tenien el seu aliment habitual, i va haver-hi lleons afamats, menjadors d'humans, fins al 1915, perquè es van anar produint algunes epizoòties successives. I després, el fet de que hi hagués moltes plantes llenyoses va canviar l'hàbitat i va afavorir la presència de la mosca tsetse, que viu en llocs amb brolla. I aquest és un vector de la tripanosomiasi, és a dir, la malaltia del son, que també és una malaltia mortal. De manera que els conreus es van retirar de la zona davant d'aquests fenòmens tan perillosos, lleons i mosques sense, i va canviar la situació, l'ecologia. Fins que l'any 62 desapareix la pesta en la fauna salvatge perquè ja s'havia immunitzat, i a partir d'aquí la recuperació de la fauna és espectacular. Aquí podeu veure que els nyus, per exemple, l'any 61 eren 250.000 al Serengeti, 500.000 l'any 67 i 1.300.000 l'any 77. Mentrestant, doncs, també a partir de 1930 es troba una vacuna contra la pesta bovina, es comença a vacunar el bestiar, es torna a introduir bestiar, a més, es fan servir màquines per treure la brolla, això per eliminar les mosques, sobretot, i l'agricultura progressa cap al Serengeti, empenyent els elefants cap a l'interior del parc. De manera que les condicions de vida en el Serengeti al llarg de tot aquest període de temps han estat canviant contínuament com a conseqüència de l'epidèmia inicial i les seves repeticions posteriors i dels canvis que això va produint en tot l'ecosistema. És a dir, que és un procés ecosistèmic, però un de més proper per nosaltres, la filoxera. La filoxera atacava a les plantes de vinya, va atacar les vinyes del sud de França. A Espanya es va rebre una gran demanda de caldos de tota la península, pràcticament, per part dels francesos i d'altres, i es van eixamplar els conreus de vinya, però després la filoxera va arribar aquí, va arribar a Catalunya i va anar baixant per totes, i es va expandir per tota la península, i va provocar la ruïna de moltes famílies. Com a conseqüència d'això, els pagesos van abandonar, molts van abandonar els camps, i van anar a viure a les ciutats, convertint-se en mà d'obra industrial. Això, canvis socials deguts a una epidèmia d'una planta. No? I, per exemple, la família de Ramon Margalef es va traslladar a Barcelona com a conseqüència d'aquest fet. I l'altra és molt coneguda també, és la fam irlandesa de 1845-50, deguda a la plaga produïda amb les patates, que eren un monocultiu a Irlanda en aquell moment, per un fong, Phytophthora infestans. Aquest fong tenia un vector, que era el marieta que veieu aquí baix, l'escarabat de la patata, i què va passar? Doncs que com que els irlandesos només menjaven pràcticament patates, doncs es morien de gana. I es van morir de gana o de les malalties conseqüències de la gana, 1 milió d'irlandesos i un altre 1 milió d'irlandesos van fugir d'allà, van emigrar i se'n van anar als Estats Units i van canviar la història dels Estats Units, d'alguna manera, perquè els irlandesos han tingut un pes molt important als Estats Units. Totes aquestes relacions en xarxes complicades i inesperades és allò de la papallona que batega i després provoca un huracà molt lluny, no? Doncs és una cosa semblant. Però hem de dir que no tot va ser culpa del fong, no tot va ser culpa de l'escarabat, sinó que el colonialisme anglès tenia en els irlandesos en unes condicions molt dolentes perquè els obligava que tota la carn que es produís a Irlanda es vengués a Anglaterra.
De manera que els irlandesos no podien menjar carn. I quan va començar tot aquest desastre, els anglesos ho van mirar amb molta tranquil·litat i van permetre que passés el que va passar, perquè al fi i al cap eren, els irlandesos eren pobres, analfabets i catòlics, i per tant doncs, no els hi feia gaire angúnia tot allò. Al contrari, el que van fer va ser reconvertir les conreus en pastures per fer més carn. És una cosa trista, però així. Ara em vaig una mica més lluny i us diré que en les societats humanes de caçadors-recol·lectors, els humans se senten part del món, com els animals, com les plantes, com les roques, com l'aigua, com els esperits que ells s'inventen per explicar-se el món. Tot allò forma part del... No se senten diferents. Però quan apareixen les cultures agroramaderes, s'estableix una relació entre els humans directa amb el que amb els déus i els esperits que ells, que aquestes societats han anat inventant, i comencen a considerar els animals i les plantes com mers objectes d'ús. Aquest és un canvi transcendent des del punt de vista de la manera de pensar sobre la natura. I és un canvi que no hem superat del tot. Seguim pensant que som una cosa diferent i que no som part del tot que constitueix la biosfera, o com vulgueu dir. Aquestes societats agroramaderes doncs, van tenir que superar infeccions per paràsits dels animals domesticats, en part s'immunitzaven, no totalment, però bueno, cada societat més o menys havia arribat a unes certes immunitzacions en bona part de les malalties, però quan es desplaçaven d'uns ecosistemes als altres pel comerç o per la guerra, es portaven els seus paràsits i, a més, es contagiaven els paràsits dels altres. I això ha sigut la causa de moltes coses que han passat en la història de la humanitat. La pesta negra, als segles XIV i XV, va venir de contactes amb l'Extrem Orient i va matar un terç de la població europea. Quan els croats van anar a l'Orient Mitjà, les epidèmies van matar més persones, més soldats, que no pas els soldats enemics. És a dir que, i això ha passat a quasi totes les guerres, eh? Vull dir, les epidèmies quasi sempre han matat més que no pas les armes. I tots coneixem els enormes efectes demogràfics que es van produir sobre els indígenes com a conseqüència de les epidèmies que els hi van venir dels europeus a Amèrica, Oceania, Àfrica, milions i milions de persones que van morir com a conseqüència d'aquestes epidèmies. El tràfic d'esclaus, cosa horrorosa pels esclaus, naturalment, però també voldria assenyalar que els mariners, un mariner en un vaixell d'esclaus, generalment tenia una esperança de vida d'un parell d'anys, perquè hi havia la malària, hi havia la febre groga, que eren malalties tropicals que sí, que aquests mariners no hi estaven pas avesats, per dir-ho d'alguna manera. A més d'això, quan els imperialistes arriben a un nou territori conquerit, canviaven la composició i l'estructura dels ecosistemes. Això és una fotografia que vaig fer a Venezuela i a totes aquestes zones eren cultius que no havien estat cultivats en l'època precolombina. I aquí es veu un fenomen d'erosió entrellis, que diuen en francès, és a dir, aquestes formes de xarxa deguda al trànsit de les ovelles, etcètera, les pastures. De fet, a Nord-Amèrica, per exemple, les praderes, les pastures de Nord-Amèrica, el 40% de les herbes són europees, introduïdes, la major part sense voler, per les persones o pels mateixos animals que s'hi portaven. I, per tant, és una alteració importantíssima dels ecosistemes. Els ecòlegs, a part del que he dit abans del senyor aquell que va escriure un llibre, han influït en l'epidemiologia també a través dels models. Els primers models
que es van fer servir en ecologia per depredadors i preses en la relació entre dues espècies, van ser els de Volterra i Lotka als anys 20. Ja a l'any 27, Kermack i McKendrick van publicar un article en el que introduïen el que ara sentireu a parlar a vegades, els models CIR. Els models CIR consideren que la població de l'hoste, per exemple, les persones que tenen un problema d'alguna epidèmia, tenen N individus en total, però dels quals S són susceptibles i no infectats encara, I són els infectats i R són els que ja s'han recuperat de la infecció. Aquests tres components són els components bàsics per fer els models matemàtics que generalment doncs, es basen en tres equacions diferencials. No entraré en això, però com passen els models de Volterra i de Lotka, que això està fet a partir dels models de Volterra i de Lotka, no es considera l'espai. Cada individu té les mateixes probabilitats de trobar-se amb qualsevol altre. Per això Margalef deia que aquests models ballaven en la punta d'una agulla. Sempre deia que no tenien en compte l'espai. Vol dir que totes les persones estan posades al mateix punt perquè puguin estar totes en contacte. Les coses no són així. L'any 69, també uns ecòlegs, un d'ells Robert Bain, Anderson i May, van proposar aquest famós número bàsic de reproducció, que ells en deien R sub 0 i ara en diuen RT, em sembla, moltes vegades, que és el nombre esperat de casos secundaris produïts per un sol individu que infecta en una població completament susceptible. I a partir del moment en què R sub 0 és més gran que 1, el contagi és molt ràpid. Ara estem, per exemple, aquí a Catalunya estem a 0,8, em sembla, per tant, el contagi és de 800 individus per cada 1.000 contagiats, vull dir que ja no és com va ser el començament. No? El cas és que les poblacions tenen una xarxa de connexió en l'espai del temps, però hi ha afinitats entre els individus, els que viuen, per exemple, entre les persones, que fan servir els mateixos transports, que tenen els mateixos llocs de lleure, que comparteixen els mateixos interessos culturals, que formen part de la mateixa família, que viuen a prop, perquè són veïns. Alguns individus estan superconnectats, d'altres molt aïllats, alguns són molt o poc susceptibles, de manera que això de fer models és molt complicat, però ha de partir d'una idea de xarxa. Aquestes xarxes, veieu, aquest seria un individu hub, un individu que està molt connectat, aquest també. Aquí hi hauria uns nòduls de gent connectats entre ells, però menys amb la resta, o aquests d'aquí, que, per exemple, serien individus molt desconnectats, només tenen una connexió, en aquest cas. Bé, doncs hem de partir d'aquest tipus d'esquema per avançar en la confecció d'uns altres models. I hi ha un exemple molt interessant, m'estic allargant una mica massa, que és el de els que podria ser rats penats, que et poden transmetre el Hendra o el virus de Marburg o probablement també l'èbola. Els rats penats viuen en coves, aquí tenim una sèrie de coves diferents i a vegades en una cova d'aquestes hi ha milions d'individus molt amuntegats i se suposa que aquest és un organisme que un d'ells agafa una infecció i la passa als que viuen en la mateixa cova. Es van infectant els individus. Alguns es moren, d'altres s'immunitzen. I al final, doncs, o tots estaran, tots els que quedin estaran immunitzats, finalment. Però, al millor, un d'aquests rats penats viatja a una altra cova, se'n va refugiar en una altra cova i passa la infecció. I allà torna a començar el procés, i després a una altra i a una altra. El cas és que quan ja aquí està començant la infecció, per dir alguna cosa, en la primera cova ja han nascut nous individus. Aquests nous individus no estan immunitzats. Per tant, el procés pot tornar a començar en aquesta cova si torna a arribar un ratpenat infectat. I és una manera de que... Això és un sistema de metapoblacions, en ecologia en parlem sovint,
en què aquest organisme pot mantenir, aquest virus es pot mantenir molt de temps en aquestes diferents coves. Si la densitat dels susceptibles està per sota d'un cert llindar, les infeccions baixen i per això ens confinem. Si una qüestió important és que el màxim d'infectivitat pot estar abans o després de que apareguin els símptomes, desgraciadament en el cas de la grip i de la Covid és abans i és més difícil de detectar, i la càrrega infectiva dels vectors augmenta quan hi ha hostes disponibles, quan hi ha més hostes. Si baixa la diversitat estarem amb més perill, en definitiva, com us deia abans. I això s'ha demostrat en treballs experimentals. Identificar les espècies al reservori també és una qüestió clau en l'ecologia de les epidèmies. Cal que quedi clar que les espècies reservori, és a dir, aquelles on el virus pot viure sense fer mal en aquell organisme, han de quedar integrades en una xarxa reguladora de depredadors i de competidors, perquè si no pot créixer molt la població i convertir-se en una cosa de molt difícil control. En el cas de la Covid no sabem bé ni la capacitat infectiva, ni la durada de la immunitat, ni el factor de transmissió, ni si podrien haver-hi hostes reservoris que no coneixem. Sabem que pot infectar alguns animals domèstics, però que es transmet difícilment d'aquests a les persones, gats, per exemple, gossos, els mustèlids. Sabem que hi ha hagut un cas d'infecció en els bisons a Dinamarca, que ha estat molt alarmant perquè és una mutant del virus, i pot ser que el virus es mantingui en algun d'aquests o altres animals ara o en el futur. Per tant, això ho hem de tenir molt present. I ens explica que tinguem tantes dificultats que s'agreugen pels efectes socials i econòmics que fan trontollar les decisions polítiques. Això m'ho saltaré perquè és molt tard, però la relació entre paràsits i hostes segueix un model de Tom i Jerry. És a dir, quan el paràsit s'inventa una nova forma d'entrar, l'hoste també acaba inventant algun tipus de defensa, a vegades incomplerta, excepte en alguns casos en què, en què això no ha estat així. Per exemple, la ràbia, si no hi hagués vacuna, ens seguiríem morint tots, perquè el que fa el virus és que li és igual que el gos es mori si ha mossegat ja. Com que mosseguen molt de pressa, és igual que després es mori. Per tant, no hi ha regulació entre hostes i paràsits. El cas és que som una espècie de jove amb una població molt gran, escampada arreu, i per tant una oportunitat fantàstica per un paràsit. No són els ratpenats ni els pangolins, són nosaltres els que ens posem en posició de risc, i Moran, l'any 2014, amb els seus col·legues de la Universitat de Montpellier, van observar, fent un estudi estadístic, que allà on hi havia més espècies en risc d'extinció i més pèrdua de superfícies forestals, hi havia més epidèmies. Aquesta és una constatació interessant. Ja la pandèmia ens està mostrant que patim una vulnerabilitat individual i social, i els canvis en el món s'estan accelerant en el clima, en la demografia, en l'urbanització, en la globalització, en els usos del sol, en les tecnologies, i aquesta acceleració, com també deia Margalef quan va escriure el primer capítol de la primera edició del llibre blanc de la natura, l'acceleració és el gran problema, perquè si anem amb un auto molt de pressa, quan més accelerem, més difícil serà desviar l'auto si ens trobem un obstacle davant. La propera pandèmia serà un paràsit desconegut contra el que no tinguem vacuna, quasi segur contagiat d'un animal salvatge, o bé serà un mutant de la grip, del SARS o de la Covid, o l'expansió d'algun altre, com el de l'èbola o la febre de l'Assa, o podria ser una arma biològica, esperem que no. La prevenció davant de les zoonosis víriques és conservar la salut dels ecosistemes. Segons l'OMS, de les 8 malalties de major risc per a la salut pública, totes són zoonosis víriques. I aquí hi ha la llista.
i d'on procedeixen, però passo una mica ràpid perquè és tard. El cas és que la veritable prevenció sanitària comença pel concepte una salut per humans, plantes, animals i ecosistemes. Els principis de Manhattan es van establir a partir de 2004 i ens diuen que els episodis epidèmics recents mostren que la comprensió àmplia de la salut i de la malaltia volen una aproximació que concili la salut dels humans, dels animals domèstics i de la vida salvatge. Aquest és un principi, ja dic que és des de 2004, no és cap novetat amb la Covid, i sabem que la natura en bon estat ens indueix sentiments de pau i felicitat, que quan hi ha parcs a prop es redueix la mortalitat i millora la cognició de les persones, i estudis estadístics ho demostren, que en els animals domèstics millora la salut si viuen amb certa llibertat en el medi natural, que en canvi els animals estressats es deprimeix el sistema immunitari i augmenta la càrrega vírica amb més perill pels humans. Tot això ho ha revisat Carles Castell en un article a la Gaceta Sanitària que es pot descarregar gratis, que us recomano. Un món, una salut, és una aproximació holística. Mantenir la integritat dels ecosistemes beneficia la humanitat, els animals i la biodiversitat. I l'ecologia s'ha de preocupar d'avançar en la dinàmica de les infeccions, en el context especial i temporal de les transmissions, en la dinàmica del factor de transmissió en paràsits en diversos hostes i en l'evolució d'hostes i paràsits en el context del canvi ambiental. Quins són els mots claus? Conservació de la biodiversitat, controlar el comerç d'animals vius, regular el comerç de carn i els productes de pesca, fer infraestructures sanitàries, recerca, vigilància, coordinació, etc. Transició energètica ja, menys adobs i menys plaguicides, anar cap a una economia circular, fer més sostenible la vida urbana, basar la gestió de la natura, de la gestió del territori en la natura, en com funciona la natura, frenar la desigualtat econòmica. Fixeu-vos en aquestes dades, Dobson i altres han publicat aquest any que la reducció de la desforestació pot tenir un cost de 18 a 27 mil milions anuals, encara que produeix alguns beneficis perquè redueix l'escalfament, mentre que la Covid enguany els costos econòmics pujaran als vols de 5 bilions, això són dòlars, i l'aparició de virus zoonòtics s'està accelerant. Per tant, valdria la pena fer un esforç econòmic per frenar la desforestació. Les epidèmies tenen un potencial per desfer organitzacions complexes, han sigut, són i seran més una amenaça real. La pandèmia actual ens diu que el rei estava nu, que la tecnologia no és una garantia, que ens allunya d'entendre la nostra pertanyença a la natura, que només podem existir en una natura sana, però que la recuperació sanitària, social i econòmica és també una oportunitat per apostar pel medi ambient i les tecnologies netes, com diu que ho vol fer la Unió Europea, com diu que té en el seu programa el president Biden, el futur president dels Estats Units, i això cal aprofitar-ho. I ara sí, podeu trobar el més essencial del que he explicat en un article publicat aquest mes de novembre, Investigació i Ciència, i moltes gràcies, cuideu-vos tots i cuidem el món. Us deixo aquí dos documents generals sobre tot això que he explicat i la recomanació fervent d'un llibre, que és aquest de David Quammen, Contagio. Joan Domènech sap molt bé de què parlo. I Contagio, la revolució de les pandèmies, és un llibre d'aventures, però és un llibre molt interessant perquè són aventures científiques i perquè ens expliquen molt sobre les epidèmies. Moltes gràcies un cop més a la Societat Catalana de Biologia i a tots els que m'heu seguit. Bona tarda. Ah, bé. Moltes gràcies, Jaume. Passarem primer si algú té alguna pregunta, vol fer algun comentari en aquesta xerrada. He dit que hem arribat a 635 o més persones, cosa que mostra realment l'èxit, no, d'aquesta sessió. Si algú vol fer algun comentari o alguna pregunta, podeu fer-ho de dues maneres. Podeu escriure-ho en el xat i el llegirem. O bé ho podeu fer aixecar. No, em sembla que només ho podeu fer pel xat aquí, no? No ho sé segur. No sé si algun comentari o preguntes. No n'hi ha aquí.
No sé veure si n'hi ha cap en el... Jo aquí veig un 8, no sé què vol dir. Veig gent que diu moltes gràcies. No, ningú s'anima. Jo, si voleu, em faig una, ja que mentre estaves parlant, no, que al final has anat posant una mica doncs, quines són... Bueno, primer, gràcies per una xerrada excel·lent, no? Ens has il·lustrat moltíssim, no només sobre els aspectes ecològics i ambientals de les epidèmies, sinó les consideracions socials, històriques, fantàstic, no? Hem après molt. Una de les coses que no has posat, però que semblava implícit de moltes quan has explicat les diferents epidèmies, és restringir la mobilitat, no? Perquè clar, una de les coses que anàvem veient, aquesta aquí, això s'ha escampat d'aquesta manera, i clar, sí que és veritat que dius, bueno, bé, hem de conservar la salut dels ecosistemes, però quina recomanació faries, no? És a dir, hem de deixar realment de fer viatges, no? És el que es diu ja, no? Que hi ha tot un moviment molt important de que viatgem molt menys, però potser no només amb avió, no? Perquè si ara convertim en avió perquè farem els viatges d'avió perquè va malament pel planeta i comencem a viatjar tots en tren amunt i avall, podrem igualment ser propagats. No, no sé, no que si volguessis fer un comentari sobre si hem de restringir realment la mobilitat. Seria una de les coses que afegiries en aquestes recomanacions una mica, no? Per de cara a com procedien epidèmies que queda clar, sembla que en tindrem més, no? Sí, bé, jo penso que el primer que s'hauria de mirar és de fomentar el consum de proximitat per evitar el transport massiu amb vaixells, etcètera. He posat l'exemple dels avions, però era només un cas, però els vaixells són extraordinàriament contaminants i, a més, doncs, també porten moltíssima quantitat de... molta càrrega, no? molt més. I, al meu entendre, es fan molts viatges bastant innecessaris. Jo tinc un record d'una cosa que vaig sentir una vegada en un programa de ràdio que no escolto mai, però en el que una persona deia que havia anat al Pol Nord i hi va anar des de Rússia amb un globus. I li va el locutor, oh, que interessant, no? Quina impressió et va fer? I diu, bueno, ens vam tenir que apartar una mica perquè hi havia molta gent. És a dir, que hi ha necessitat que tothom vagi a tot arreu. Això és realment necessari. Jo crec que no ho és i, a més, és perillós. Però no només pel consum d'energia, que és molt, però, sinó també per aquests temes d'epidèmies i de més. De fet, aquí ens arriben gent amb malalties exòtiques sovint, no només la malària que he esmentat, n'hi ha d'altres. Ens estan arribant, primer que ens arriben els vectors. En l'últims temps han arribat 3 espècies de mosquits nous que ja s'han escampat per tota la península. I si hi ha els vectors, només falta que, a més, hi arribi gent contagiada per un viatge fet a fora o el que sigui. És a dir que, no sé, no se li pot prohibir a la gent viatjar, però potser hauria de ser més difícil fer-ho, no sé, d'alguna manera, perquè s'hauria de limitar una mica. Veig que no es... No sé quina és la solució, pròpiament. No, veig que hi ha més preguntes aquí, també, ara aquí en el xat. No sé si les llegiré per ordre. A veure, aquí, em sembla que li podem donar pas a en Jordi Casanova, no? Si vaig una mica per ordre dels que són aquí posats. No sé si... Jordi? Sí, em sentiu? Sí, sentim, sí. Em sentiu. No, primer de tot, m'uneixo a les felicitacions per la... pel soci d'honor i per la xerrada. Molt interessant. No, jo volia plantejar una cosa respecte a la Covid actual, no? Que vas llegint una mica tot arreu i sembla tothom... Clar, això és la conseqüència de la globalització. Hem tractat malament la Terra, hem tractat la societat que vivim, la manera com vivim, i això ens ha acabat portant la Covid, no? Llavors, un mira la història, com has fet tu,
i veu que de pandèmies n'hem tingut tota la vida. Quan tractàvem la terra d'una altra manera, quan vivíem d'una altra manera, quan la societat era d'una altra manera. Llavors, no vull defensar la manera com vivim. Hi ha moltes raons per canviar-la, però potser hem passat a que abans les pestes ens les enviava Déu per castigar-nos com érem, de dolents, i ara les pandèmies ens l'envia la terra perquè la tractem malament, i potser ni una cosa ni l'altra. Hi ha aquest aspecte metafísic associat al càstig per la nostra manera de fer que em sembla que ens està allunyant una mica del que és la realitat de la pandèmia, de les pandèmies històricament. No sé, què et sembla? Em sembla que les dues coses són certes, perquè per una banda l'epidèmia ha vingut sempre, per una altra banda estem tractant molt malament la biosfera. I això augmenta el risc. Jo el que he dit és que hi havia quatre factors bàsics d'augment del risc d'epidèmies. Epidèmies no es pot evitar que n'hi hagin, eh? Però si radicalment no es pot evitar, es pot lluitar contra cada una d'elles, però amb més o més o menys èxit, però només hem erradicat de fet, una malaltia infecciosa, que és la verola, l'única que hem erradicat completament. Les altres segueixen existint. I, per tant, que vagin en augment, que vagin apareguent noves epidèmies degut a la manera com estem actuant a nivell de la biosfera, doncs és preocupant. O sigui que hi ha una mica de cada. No crec que s'hagi d'insistir molt en el tema del càstig diví. No és el càstig diví, però és que el que sí que hem de fer és aprendre a gestionar bé les coses. Sí, però la Covid no és pitjor que la pesta de l'edat mitjana. I tractàvem la Terra d'una manera molt diferent. O sigui, independentment de com tractem la Terra, estem exposats a les pandèmies. Això no vol dir que la tractem malament, però no relacionem una cosa amb l'altra. Absolutament, però és que a l'edat mitjana també tractàvem bastant malament la Terra. Ah, sí? Ah, doncs explica-ho als ecologistes, no els ecòlegs, els ecologistes. Es va passar d'unes societats caçadores recol·lectores, es va passar a una transformació gran del paisatge. L'agricultura és una gran transformació del paisatge. I la ramaderia també. Tant. Això eren canvis molt grossos. El que passa és que el que hi ha és una acceleració del canvi des de fa 150-200 anys. Una acceleració molt ràpida. Per tant, el que jo estic dient és que ens hem... O sigui, la pesta negra era horrorosa, però... I la Covid potser no és tan horrorosa com la pesta negra, però pot haver-hi una altra epidèmia pitjor, més letal que la Covid, i no estarem preparats tampoc per parar-la. Segur, no ho hem estat mai. Per tant, no ho hem estat mai, però ara som molts, tenim molta densitat de població en alguns llocs i les conseqüències poden ser encara pitjors. Tenim més preguntes, intentaré fer-les una mica per ordre, a veure si me'n surto. Una d'en Joan Pino, que diu, si conservar o millorar la biodiversitat local ens protegirà de les zoonosis. No considerar a nivell tan global, no? Si no entenc, a nivell local. No? Difícilment, perquè vivim en un món global en aquests moments. No? És a dir, que encara que tinguem una elevada de biodiversitat al nostre voltant, si ens arriba una malaltia que ve de fora, una infecció que ve de fora, un paràsit que ve de fora, doncs no és fàcil que la biodiversitat local ens protegeixi. Però, tot i així, s'ha de promoure la biodiversitat local perquè ho ha de fer tothom. Nosaltres, els altres, els veïns, els de més enllà, etc. Tinc més preguntes. Una d'en Marc Martí Renom, que diu moltes gràcies per la xerrada, i pregunta si veritablement logrem tenir la vacuna amb un més del 90% d'eficàcia, no? Ja parlant d'aquí de la Covid-19, es podrà eliminar el SARS aquest en un temps proper? I si no ho creus, si creus que no, per què? No sóc un expert en el tractament de les infeccions. Al meu entendre,
és possible que millorar el nostre sistema immunitari tingui efectes més generals. Hi ha qui diu, s'ha dit aquests dies, algun investigador, que el fet d'estar vacunats contra la diftèria, el tètanus, etc., ja és una mica de protecció en relació al Covid, i que la triple vacuna que posen els nens, i que per això els nens no agafen la Covid, i que per tant potser seria prudent vacunar també la gent gran un altre cop, per fer uns recordatoris d'aquestes vacunes que ens van posar quan érem petits i que alguns ens hem ajornat, ens hem pres el dia, diguem-ne, fa 10, potser 10 o 15 o 20 o 30 anys, no ho sé. Potser seria convenient, perquè hi ha processos d'immunitat que tenen a veure amb com funciona el nostre sistema immunitari en conjunt. Però jo no sóc un expert en això i estic llançant-me a una aventura contestant aquesta pregunta. No ho sé. A veure, una altra pregunta de Montagut, que diu: els humans són portadors de 4 coronavirus propis, els dels constipats humans, diu que afecten també els primats, a vegades mortalment. No sé si això és una pregunta o un comentari, no? Sí. Bueno, que hi ha... Deu ser un aclariment, no un afegitó, no? El que és interessant d'aquesta pregunta és que aquests coronavirus que ens afecten amb els refredats no els hem sabut curar mai. Després, una altra pregunta també que diu de Francesc Casanyes, que diu: l'augment exponencial de la població humana i el tipus d'economia que practiquem juntament amb la mobilitat, no fou quasi impossible prendre les mesures que l'ecologia ens recomana per evitar oscil·lacions provisionals? Diu: sembla una mica una contradicció. És molt difícil, però jo entenc que s'hauria d'intentar reduir el que he dit abans, el transport de materials, el transport d'animals vius, vigilar els consums, els transports, els intercanvis de carn, de peix, etc. Tot això es pot regular una mica més i no obtindrem mai una seguretat total ni una protecció total contra les epidèmies, és impossible. Però, home, reduir el risc és un objectiu enraonat, jo crec. Després entenc que, a veure si ho llegeixo bé, de Mercè Piqueres, diu: podria ampliar-nos una mica el concepte d'una salut, no? One Health, no? Això que estàs comentant. Diu: perquè la guanyadora del Premi Europeu i Pati de Ciència que concedeix l'Ajuntament de Barcelona i l'Acadèmia Europea és la viròloga italiana Ilaria Kawowa, que dirigeix el centre de recerca One Health de la Universitat de Florida i que sempre insisteix, insisteix molt freqüentment en aquest concepte. No? I si podries comentar una mica més aquest concepte d'una salut o de One Health. No? Sí, no, és una cosa relativament senzilla. Quan es diu una salut, vol dir que hem de pensar en la salut de tots. És a dir, nostra, dels animals domèstics, dels animals salvatges i dels ecosistemes. Tot això va junt, és un paquet. Si tenim males condicions en els sistemes ecològics, tindrem problemes d'aquest tipus. Si els animals salvatges estan malalts, també. És a dir, hem de procurar, sobretot el domèstic, no cal dir-ho, hem de procurar tenir la idea de que la salut és una salut per tots. És aquesta idea. Després, Anna Ávila també pregunta, diu: s'ha vist que hi ha individus supercontagiosos que el 20% fan el 90% dels contagis, no? Diu: com s'hauria d'incloure això als models? No sé, ja he posat aquella xarxa, però jo no sé fer models d'aquests, són molt complicats. El que està clar és que hi ha gent que hi treballa en temes de xarxes i penso que es pot aprendre del que han fet d'ells. En Jordi Bascompte, per exemple, és un català que treballa en temes de xarxes i que és un ecòleg molt prestigiós. Molt bé. Després tenim la... Bueno, vull dir, a partir del que es fan de treballar en xarxes, això s'ha de poder passar al tema de les epidèmies d'alguna manera, tenint en compte aquestes diferències. Però, per exemple, quan es parla de les tres categories dels CIRS, els susceptibles, etc., només pensant en els susceptibles ja vol dir que s'haurien de fer almenys classes diferents de susceptibles.
perquè hi ha susceptibles, molt susceptibles, hi ha susceptibles i hi ha que ho són poc, i entremig doncs, diverses categories, no? per diferents causes. Per tant, subdividint aquestes coses i tenint en compte l'espai doncs, i el temps, s'hauria de poder millorar els models, però s'ha dit que cada epidèmia necessita un model diferent, perquè cada epidèmia és diferent. I això és molt complicat. Després la Montse Coll, però, diu, donat que la fragmentació del territori és l'arrel de molts problemes, diu, hi ha polítiques a Catalunya que s'adrecin ja a aquest problema des dels municipis? Aquí ja tinguin en compte tota aquesta consideració, si hi ha alguna política en aquí, polítiques, no?, que s'estiguin establint a nivell de municipis. Hi ha, a veure, a nivell de municipis, hi ha alguns exemples d'intents de gestionar el territori per conservar. Però fins ara la conservació que s'ha fet en aquest país ha estat més la clàssica, que volia dir salvar alguna zona especialment interessant. Ara estem veient, per exemple, que zones que deien que s'havien de preservar estan a la Costa Brava, estan sent invadides per les màquines per urbanitzar. És a dir, que depèn. Hi ha municipis que s'ho han pres amb més interès, però sempre amb aquesta idea, i en canvi no tant amb la idea que hauria d'haver-hi de que els espais protegits haurien de formar una xarxa, perquè haurien d'estar connectats entre ells i permetre més el trànsit dels organismes, perquè si no les illes protegides acaben perdent biodiversitat. Després, un altre comentari que entenc que és, bueno, que es fa, és un anònim, que diu, una de les malalties, no recordo quines, transmetia pel porc, però com? Estan en contacte menjant la carn? Suposo que... La carn i estan en contacte també. Depèn si es toquen o morro o el que sigui, o no saliva, i menjant, sí. Després, Joan... Penseu que jo no sóc un expert en cap d'aquestes malalties, eh? Però això és el que he dit. Més que molts nosaltres, no? Llavors, en Joan Centelles també diu, quina proporció d'atzar i de factor humà atribuiries a la pandèmia actual? Si és que és possible, no? Jo hauria dit que una pandèmia... S'ha estat esperant una pandèmia des de fa anys, una pandèmia important. I la prova és que el 2009 l'OMS va alarmar molt la gent amb un mutant de la grip i va dir que s'havia de vacunar tothom, i llavors la gent es va pensar que allò havia sigut una maniobra per la indústria farmacèutica, no? per vendre vacunes. Però realment l'OMS estava espantada i ho ha seguit estant, perquè els motius de perill hi són. I per tant, jo diria que l'atzar, home, sempre intervé l'atzar en tot. Estem en processos que són històrics. La història és, per definició, una cosa en la que intervé l'atzar, i que en un moment donat passi una cosa i no una altra pot canviar-ho tot, no? Però és un atzar amb moltes probabilitats que tard o d'hora la bola caigui en un forat dolent, diguem-ne. Després la Lucía comenta, diu, jo crec que abans morien més persones perquè hi havia menys recursos mèdics i menys recursos per frenar la transmissió. I ara el problema és la gran transmissió per la gran densitat de població i la mobilitat. Però és una mica, potser és una constatació, no? Sí, el que passa és que hi ha un tema, que és que cada malaltia té un grau diferent de letalitat. Cada infecció... I això, clar, la pesta negra era molt letal i encara ho seria ara si es donés en condicions amb gent que tinguessin les mateixes o condicions socials, diguem-ne, que a l'edat mitjana o una mica millors, com passa a una bona part de la població mundial. Naturalment, la gent que té més defenses pot
curar més casos, però quan una malaltia és molt letal, és difícil, eh? Penseu en la sida, per exemple. La sida, sí, ha matat a molta gent que vivien marginalment i tal, però també va matar a molta gent que eren de classes econòmicament ben situades. I en part és perquè no es coneixia bé el que passava, però fins i tot quan es va conèixer, la gent seguia morint fins que es va trobar els fàrmacs adequats. És a dir, que això és veritat, però que depèn molt de la letalitat depèn molt de cada tipus d'infecció. I, a més, això també és interessant, perquè abans parlava de la ràbia. La ràbia, si no ens la coneixem, mataria tothom. El que no es vacuna després d'una mossegada d'un gos rabiós ho té molt malament. Sigui pobre, sigui ric, sigui visqui dintre d'un hospital, és igual. Per sort tenim la vacuna. Però hi ha un estudi fet sobre la mixomatosi dels conills a Austràlia que s'ha seguit durant 30 anys. Inicialment es van detectar 5 tipus de cepes de virus diferents amb diferents graus de letalitat pels conills. I al cap de 30 anys, una d'aquestes cepes s'ha mantingut com a dominant. Però no és la de màxima letalitat, però tampoc és la de la mínima letalitat. És una que té una letalitat del 67%, que és molt. De manera que el tema de l'evolució, de la immunització i tot això és un tema també complex i que potser la immunització necessita molt de temps no es produeix mai, com en el cas de la ràbia. Jo crec que com hi ha dues preguntes, hi ha algunes preguntes més, i crec que he llegit les dues últimes que han arribat i pagarem aquí. La primera és de la Rosa Pérez, que pregunta si els mamífers estem preparats per viure tan amuntegats. Home, sí. Hi ha molts casos de mamífers que viuen molt amuntegats. Penseu en els ramats de nyus al Serengeti, no? Milions d'individus que caminen junts. Sí, el que passa és que, esclar, doncs, quan es produeix una epidèmia, aquests animals que viuen molt junts doncs, es poden infectar molt de pressa. Sí, això és evident. Bueno, van sortint preguntes. Jo crec que en algun moment pots dir-te també prou si estàs molt cansat, perquè crec que estem abusant completament de la teva amabilitat. N'hi ha un altre comentari i pregunta també de l'Alícia del CREAF, que diu: gràcies, Jaume, per aquesta excel·lent presentació i especialment en el context actual. Com creus que podem aconseguir transferir les conclusions que ens has donat i la importància de cuidar els ecosistemes o de la salut al sector privat? Especialment a les empreses, que entenguin la importància que acabem de treballar junts per un objectiu comú i un major impacte positiu. Jo crec que la primera idea que he dit és bastant important. És a dir, deixem de pensar en termes de malaltia i pensem en termes de paràsit. Hem d'entendre el cicle de vida d'aquest organisme i això hi han de treballar els biòlegs, no només els ecòlegs, sinó els biòlegs, en general, a tots nivells, a nivell del que faria un naturalista que descriu el cicle de vida, fins als biòlegs moleculars, naturalment, i després, doncs, que tota epidèmia es dona en un marc ecosistèmic i que, per tant, això de l'efecte papallona és que passarà sempre, perquè és com una xarxa, no? Vull dir, es produeix un canvi en un punt de la xarxa i es transmet no se sap on, a vegades amb conseqüències molt més grans de les esperades. Per tant, la recomanació és s'ha de continuar fent recerca biològica i ecològica i, naturalment, també sanitària, però no només, perquè no n'hi ha prou de lluitar contra la malaltia quan ja s'ha produït, perquè sempre fem tard. Hem de ser capaços d'anticipar-nos, coneixent quan abans millor com és aquell organisme paràsit, on es viu, per què s'està multiplicant, quins hostes s'amaga,
I tot això és una feina que no és només mèdica, també mèdica, però no només mèdica. Tenim una pregunta d'en Miquel Fortuny que diu: el doctor Ricard Guerrero diu que els virus són éssers viscuts. Doncs realment és l'hoste el que pateix, no? Diu, és realment realista pensar en un model Tom i Jerry en el cas dels virus? Sí, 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 perquè els virus també canvien, muten. I, a més, aprenen a penetrar, a pesar del nostre sistema immunitari, aprenen a saltar-se les nostres defenses evolutivament i aprenen a fer-se resistents. O sigui que els virus són una cosa tan estranya, però funcionen en aquest sentit com si fossin organismes, perquè es regeixen per la selecció natural i evolucionen. Jo crec que acabarem ara sí amb un comentari d'en Jordi Barquinero que diu que d'alguna manera els patògens, les epidèmies han jugat i juguen un paper regulador de les poblacions i també afavoreixen la selecció dels individus més forts. Estàs d'acord en aquest comentari, en aquesta observació? Bueno, es defineix els més forts perquè són els que sobreviuen. A vegades no són els més forts amb altres coses. No sé... Les epidèmies formen part de la natura i, per tant, sí, són un factor de selecció, ho han sigut sempre. Un dels més forts és una versió del darwinisme una mica massa trivial, jo crec. Bé, jo crec que hem abusat molt de la teva amabilitat. Està ple d'aquí de quantitat de felicitacions, no les llegiré pas totes, però dir només que el xat i tot arreu està ple de gent que felicita i que diu que gràcies per aquesta excel·lent xerrada, que no, com no podia ser d'una altra manera. No? Aleshores, jo també vull acabar doncs, agraint moltíssim, moltíssim a tu. Jo crec que hem après moltíssimes coses. Ja m'agradaria que aquesta reflexió que tu fas de la importància de la biologia, que jo la faig també moltes vegades amb els estudiants i quan no saben què fer en el futur, dic, però si la biologia és el millor que podeu fer perquè no ens l'acabarem mai, sempre tindrem coses per fer. La llàstima és que ara que és realment un moment en què la biologia i la ciència en general, però de tots els àmbits de la biologia, que estic molt d'acord amb tu, seria un bon moment perquè els polítics del nostre país o del nostre entorn se n'adonés d'aquesta importància i malauradament... No sembla que això serveixi per reflexionar i dir amb quina economia volem basar, no?, la nostra societat i que tingui molt més a veure amb la biologia de tots els tipus, no?, des de la més petit, com dius tu, a la cosa més complexa com és un ecosistema. No? De totes maneres, una cosa important d'aquesta xerrada, que algú ha preguntat, és que aquesta xerrada s'ha gravat i, per tant, la podrem tornar a veure i potser l'haurem de fer servir doncs, per realment algunes de les reflexions que surten aquí doncs, per fer-lo arribar on sigui, perquè realment tingui un impacte més enllà de la gent que ja ens agrada la biologia, que és la nostra forma de vida. No? Voldria agrair també, abans d'acabar, a l'IEC, no? Perquè i als tècnics, i en especial a Lluís, que ha fet possible doncs, que les dues sessions que hem fet aquesta tarda, la primera l'assemblea i després aquesta sessió d'aquí, hagi estat molt bona, jo crec. Ens hem allargat molt. Només agrair-te de nou i felicitar-te com a nou soci honorari. Com he comentat, ens ha fet molta il·lusió i espero molt, sincerament, que les coses millorin i aquest cafè que tenim pendent el puguem fer. Moltes gràcies a tothom per ser aquí i bona nit. Adéu-siau. Gràcies.